Senyor Monclús, fa unes setmanes van aprovar el projecte del complex hoteler de 4 estrelles a la partida de la Xalamera. En quin punt de la tramitació es troba i què suposarà per al poble de Benifallet? Bueno, es troba, van fer una aprovació inicial, es van portar els diferents projectes mediambientals, de sostenibilitat, del projecte d'inundabilitat, i estem esperant que aquest projecte vam fer-li l'aprovació inicial, ara ho donem a les diferents administracions perquè elles se pronuncien, també ho han publicat, esperem que no hi hagi al·legacions i que els departaments ens contestin i ens diguin si la cosa és viable o no és viable o tenim que fer algunes modificacions dins del projecte. A veure, per Benifallet jo crec que serà una cosa molt important, no tan sols per Benifallet pel poble, sinó que per la comarca. A veure, un hotel de 4 estrelles en una capacitat de 90 habitacions, crec que és una cosa bastant important pel territori. I més quan tens un inversionista que en aquests moments de crisi vol tirar endavant un projecte d'aquestes característiques. Jo crec que en aquests moments les administracions, des d'aquí els demano que agilitzin els seus documents, que preparin o que facin les seves consultes al propi departament i no estiguem esperant una cosa i anem passant aquí els mesos i ens quedem com abans. De quina inversió estem parlant? Estem parlant d'una inversió inicial de 10 milions d'euros. Déu-n'hi-do. En temps de crisi una inversió així? Crec que és una cosa molt important, és una obra que hi haurà moltes empreses que tiraran endavant i que treballaran, que s'hi crearan llocs de treball, i no tan sols al moment de la construcció de l'edifici, sinó també després en totes les gestions hoteleres. A Benifallet també estaven pendents de poder impulsar diversos projectes eòlics. Com estan ara mateix? Sí, tenim 2 parcs eòlics, allí el que està més avançat estan els 2 pràcticament a punt de començar, si volguessin començar, les respectives empreses que ho tiren endavant. El parc eòlic dels Aligars, que compartim en Prat de Comte i Pinell de Brai, inclús ja s'ha parlat amb els veïns sobre els accessos per aportar els diferents materials per a la construcció dels molins, dels aerogeneradors. Però, clar, ara ens contesta l'empresa que en aquests moments en què els ajuts que tenien per aquest tipus d'electricitat han baixat, per part de l'Estat els ha baixat, i que els finançaments estan una mica més complicats. Per tant, el que ens han dit és que de moment ens hem d'esperar, no és una cosa que estigui morta o abandonada o ja deixada, però que sí que ens haurem d'esperar una mica. Ja per acabar, Benifallet és un dels pobles de l'Ebre que més ha apostat per la navegació fluvial. Com veuen enguany la campanya de navegabilitat amb el poc cabal i amb aquesta presència excessiva d'algues? Els preocupa? Sí, aquestes coses sempre són preocupants. Nosaltres tenim la nostra embarcació allí i podem donar gràcies que la nostra navegabilitat es fa gràcies a l'assut que tenim a Xerta, el qual puja el nivell d'aigua i nosaltres pràcticament no ho notem. Sí que ho notem quan sortim i baixem a Tortosa, que passat Xerta, tota la zona de Vítem i tot això, pràcticament hi ha molt poc calat allí i algunes vegades ens hem encallat i tot. Però dins de la nostra zona, viatges des de Benifallet fins Miravet, Benifallet i una hora de viatge, això ho podem fer. Fa temps que... No ens implica el cabdal perquè és l'embassament de la Sud. Fa temps que es demana des de diferents estaments, per exemple des de la Cambra de Comerç de Tortosa, la construcció de diferents dics o assuts al llarg del tram final del riu per afavorir la navegació fluvial. Tenint en compte l'experiència de Benifallet en què es veuen beneficiats, com deia, de l'assut de Xerta-Tivenys, veu com una bona solució per garantir aquesta làmina d'aigua permanent? Jo crec que si el riu, que tant se'n parla de la navegabilitat, jo crec que hem d'acabar aquí, perquè en aquests moments, en un cabdal, en les condicions que tenim, si no tenim unes retencions d'aigües, ens serà impossible navegar. Jo crec que el projecte de la Càmera de Comerç li he donat suport
sempre que estic al seu costat, possiblement estic al seu costat perquè sé les condicions en què estem navegant pel riu. Al tindre un barco hi ha un poble que possiblement no té cap embarcació i té una cosa com a més secundària o sense valorar-ho, però jo crec que és una cosa que és quasi gairebé necessària, si volem que els rius siguin navegables, si no ho volem, ja està bé. Doncs amb aquesta reflexió tan interessant acabem. Senyor Jordi Monclús, alcalde de Benifallet, moltes gràcies per ser avui en directe al plató de Canal 21. Sabem que ha fet una miqueta d'esforç per ser-hi presents. Gràcies i fins una altra. Moltes gràcies.